dos pobles amb un arraigo importantíssim, com és Canals i Gandia, on va néixer el Papa i on va néixer el Sant Patró Borja. La família Borja té l'arraigo d'aquests dos pobles. Per tant, nit històrica, nit fantàstica, nit on podem demanar el que vulguem, estic segur que avui estem i la platja, mils i mils, calculem més de 100.000 persones que avui estaran a la platja de Gandia, un èxit absolut i un èxit per a tots. Per tant, molt contents i recomanar només que la gent somni, demani el desig de fer-se. Ara hi ha molt de veure per això. Efectivament, us unís moltíssimes coses a Canals de Gandia. Començant per el Borja, el foc mos unís a tots els valencians, però bueno, tinc que dir que va ser una idea gran que va ser Arturo, l'alcalde de Gandia, de germanar per a nosaltres de Canals, poder portar la nostra festa així, mostrar-la, ella diu més de 100.000 persones, jo n'hi veig així més de 200.000, Arturo, per a de Canals és una felicitat total, no? Sentim-nos agermanats en un poble tan important de la nostra província, i com no, pues seguir en esta festa que s'ha fet tradicional ja, que la portem entre tots els ciutadans i pensem que pot aconseguir.